I encara en aquest àmbit ginecològic, tot just ahir es commemorava el Dia Mundial del Càncer d'Ovari per conscienciar sobre la detecció d'aquesta malaltia silenciosa. No és dels més freqüents, però se sol diagnosticar tard, perquè els símptomes es poden confondre amb altres patologies. Els especialistes expliquen quan hem de consultar. El que veiem habitualment és sensació de molèsties al ventre, problemes per anar de ventre, també sovint, pèrdua de gana i pèrdua de pes. En alguns casos poc freqüents hi ha pèrdua de sang, com si fos una menstruació, que clar, això sempre ha de ser un símptoma d'alarma, sobretot a les pacients que ja són després de la menopausa. Pel tipus de localització dels ovaris, la distribució a la resta del abdomen és molt ràpida. És l'origen embrionari, no?, que tenen aquestes cèl·lules i llavors s'estenen ràpidament per l'abdomen. Llavors els símptomes són molt inespecífics. El càncer d'ovari, el que ens ha canviat molt, és uns tractaments que tenim per controlar la malaltia i també per previndre la recidiva, és a dir, la recurrència que torni a sortir. I això ho fem mitjançant uns estudis moleculars que ja fem el diagnòstic de la pacient, en la qual cosa podem personalitzar més el tractament, no només fer la quimioteràpia. La qual cosa, el tractament, la veritat és que canvia molt del que en diem la primera línia, és a dir, quan no, la primera vegada que surt el tumor, com també si la malaltia, en cas que torni a sortir, doncs també tenim moltes més eines que fa 5 anys, sobretot.